Cinquè mes consecutiu amb l'atur a la baixa. El mes de maig es tanca a Terrassa amb 12.387 persones sense feina. Són 106 menys que l'abril, un 0,85%. La taxa d'atur es situa al 10,86%. A banda de consolidar la tendència cap avall dels darrers mesos, el mes de maig registra l'atur més baix dels darrers 15 anys. Cal remuntar-nos al juliol del 2008, però trobar una xifra més baixa que la d'aquest mes. En els darrers 12 mesos, la desocupació a la ciutat ha baixat en 430 persones, un 3,4%. El conjunt de la comarca té un comportament molt similar. L'atur al maig baixa en 276 persones, un 0,6%. Com el mes passat, la taxa d'atur ja baixa del 10%, concretament el 9,84%. En els darrers mesos, la desocupació comarcal ha baixat en 1.405 persones, un 3,1%. A banda del descens a Terrassa, són significatius els de Cerdanyola, en 63 persones, Santa Perpètua, en 50 i Sabadell, en 43. A Polinyà ha pujat en 34 persones i a Sant Cugat, en 30. A Catalunya hi ha 336 persones sense feina, un 0,8% menys que a l'abril.